Te'n poso una mica més? No cal que m'emborratxis. Estic predisposada a tot. Que bé. Em pregunto per què una dona guapa com tu es fixa en mi. Pels quartos no deu ser, perquè no tinc un duro, ni tu estàs forrada. Jo no, els de casa meva. Vull dir que no et falta res. No, potser és que vols tenir fills. L'assumpte de la maternitat no m'ha tirat mai gaire. I jo m'enamoro d'un home, no de la seva esperma. Si algun dia vull tenir fills, els adoptaré. Següent pregunta. Això no és cap examen. M'ho sembla. Tu pregunta, no tinguis por. Molt bé. Què en penses del matrimoni? Casar-me no ha estat mai la meva prioritat. Però si trobés l'home de la meva vida, no li diria pas que no. O sigui que per tu la família és important. M'estimo l'Artur. I l'Helena? A la meva manera. La meva mare va morir quan jo era tan petita que... Suposo que ella... L'Helena va fer el seu paper tan bé com va saber. I el meu pare tampoc era gaire fàcil. Suposo que ella t'estima com una filla. Segur. Va, què més? Què és el que més t'agrada del món? M'agrada anar de compres. No sé si és el que més m'agrada del món, però m'ho passo bé. Això sí, hi he d'anar sola. Sola? Sola. Em posa nerviosa que m'acompanyin. No m'agrada haver d'arrossegar ningú amunt i avall per totes les botigues. Ahir m'agrada pagar mitges, això ja ho saps. Anem bé. Què faries si un dia et trobessis els meus mitjons bruts tirats pel menjador? No em podria queixar. Jo sóc la primera que em deixo les mitges per tot arreu. Mar o muntanya? Muntanya. Dolç o salat? Dolç. Per això em tornes boja. Ja s'ha acabat l'examen? Sí. Segur? No, una última cosa. Et pots quedar a dormir aquesta nit? No vinc preparada. Què necessites? No ho sé. Saber si ha provat. T'ho diré demà. Tu vols saber si sóc sonàmbula? Més o menys.